Us faig aquest nou vídeo per donar-vos més detalls de la nova agressió violenta que vaig patir divendres passat, aquest cop a Barraques de Sabadell. Jo anava amb dos companys i la meva intenció realment no era ni passar-m'hi, simplement volia saludar i xerrar una mica amb uns amics que eren per allà, com faria qualsevol veí de la nostra ciutat. Doncs xerrava tranquil·lament amb ells i estona després també amb un conegut presentador amb qui vaig tenir una conversa molt agradable i interessant, i tot anava bé fins que de cop i volta els energúmens de sempre van començar a cridar com bojos, com animals salvatges. Ens van empènyer, agredir amb violència, agravar, que això sí que ho entenc, però encara diran que els provocava. És surrealista. Jo no vaig anar ni en contra d'ells ni tampoc contra els seus mòbils, però quan vaig treure jo el meu per enregistrar el que estaven fent, me'l van llançar a terra, igual que les ulleres. Em van fer mal a la mà i a la cama dreta, i em van destrossar també aquesta camisa, a la qual li tinc molta estima, perquè no és una qualsevol. Era del director català Ventura Pons, que en pau descansi, un amic, un lluitador pel català i per Catalunya. I sincerament no respecteu res. I us ho diré molt clar, copaires, crec i considero, i crec que no sóc l'únic que ho pensa, que esteu molt malament del cap. Justifiqueu la violència per la meva simple presència allà a les barraques, a l'aparcament de ferrocarrils, espai públic. Jo no puc passar-me per xerrar amb uns amics i no per cercar problemes, Això sí, vosaltres sí podeu anar a rebentar parades d'Aliança Catalana, qui us ha convidat, no? Qui us penseu que sou? El problema no és meu, és vostre, que no sabeu comportar-vos com persones racionals, amb cervell. Jo ja he fet el que tocava, vaig anar al CAP i després els Mossos a denunciar. I ja us ho dic ben clar i català, la vostra violència tindrà resposta. La vostra impunitat s'acabarà més d'hora que tard. I Aliança Catalana ha arribat per quedar-se. I si no aguanteu que siguem lliures per dir el que pensem, us foteu. Us poseu fulles. Perquè és això, els carrers i els barris de Catalunya són de tots els catalans, no del Capablanca ni de la CUP. A mi no m'agrada el que dieu, però jo no vaig insultant-vos ni agredint-vos per no pensar com jo. Recuperem el seny i l'ordre a Sabadell i a tot Catalunya. Sabadellencs, salvem Sabadell. Catalans, salvem Catalunya.